Hola i benvinguts. En aquest vídeo examinarem l'aplicació web Symbaloo com a eina en la fase de selecció de continguts. Symbaloo és una eina web que permet la classificació de tots els enllaços per a una cerca efectiva i ràpida dels continguts que nosaltres volem. A part, permet carregar accessos a moltes aplicacions i repositoris de forma fàcil que altres docents han fet anteriorment. Anem a examinar-la. Aquesta és la portada del Symbaloo, on podem veure que és molt visual, on hi ha un conjunt d'enllaços, però aquests és el que venen per defecte. Per tenir el nostre espai hem de fer login al sistema en la cantonada superior dreta. En aquest cas utilitzarem les credencials de la Fundació Universitària Martí-l'Humà i ja estarem dintre del nostre perfil. Com podeu veure, per defecte tindreu carregat el favorits, que és molt semblant a la capçalera que hem vist anteriorment. Nosaltres podem crear totes les seleccions que s'aniran afegint i podrem seleccionar si veure-les o no en aquesta part superior del Symbaloo. Aquesta és una primera selecció que jo vaig fer, on vaig posar, per exemple, dos enllaços a dos diaris digitals. Anem a fer una nova. Seleccionem nou els meus webmixes, que seria el nom que té Symbaloo per a aquestes aplicacions, i creem un de nou, en aquest cas. Per exemple, aquest, el per alumnat. Tanquem i fixeu-vos que tots aquests quadrets els puc utilitzar i tinc un cercador de Google per fer les meves cerques. En aquesta situació, jo m'ho sé, en comptes de fer una cerca, ho podria introduir directament. Anem a posar la pàgina principal de la Fundació Universitària Martí-l'Humà. Fixeu-vos que ja ens surt el resultat directament i li puc dir Add to Webmix. I ja ho tenim aquí. Anem a fer una altra. Posem el campus.umag.cat i apareix també. Doncs l'afegim. Així de senzill puc tenir endreçat tots els enllaços d'una forma molt visual i directa. També podria afegir, per exemple, un repositori de formació docent, com és el que tenim aquí disponible, que és l'Ateneu xtec.cat. Doncs fem el mateix. Busquem-ho, ateneu.xtec.cat, esperem que ens doni el resultat i a partir d'aquí l'afegim. Una vegada el tenim aquí afegit, si accedim al seu enllaç, ens portarà directament al seu contingut. Com podeu veure. S'obrirà una nova pestanya amb això. Que els volem eliminar? Botó dret, tranquil·lament, i els podem editar, canviar-los el color, per exemple. El posem en verd, aquest el posem en vermell o en roseta, millor dit. I si no funciona o ens equivoquem, no passa res. Tanquem aquesta selecció, botó dret i els eliminem, per exemple. D'aquesta manera puc tenir endreçat tota la meva informació que jo necessiti. Puc tenir tots els que jo vulgui i posteriorment seleccionar-los per poder-los visualitzar. Mi primera selecció, favorits, aquest que he creat per als alumnats de les competències digitals docents. Puc crear-ne de nous, per exemple, un nou selector recursos tecno, per exemple. Recursos i afegeixo. A partir d'aquí, com podreu veure, se'ns genera un nou webmix
on jo puc editar-lo tot, canviar el color de fons, etc. Puc compartir-ho amb la gent i el tindré aquí. I tindré tota la informació endreçada en tots aquests recursos que podeu veure aquí, tot un conjunt de selectors. També els tinc accessibles aquí, en la cantonada superior esquerra, on tinc tots els que jo vaig generant o tots els que em venen per defecte. Aquest de lloc, notícies i favorits i Edu ens venen per defecte quan ens loguegem. Coses més interessants del Symbaloo. Symbaloo també em dona per defecte tot el conjunt d'eines de Google. Això significa que si jo accedeixo a Google Tools, m'apareixerà totes les eines de Google vinculades al meu compte de correu. Com podeu veure, són els Docs, els Meets, el Google Classroom, el calendari, tot accessible i molt visual per poder treballar de forma ràpida i efectiva, encara que Google ja s'assegura que això ho tinguem també en el nostre compte. Què més podem veure? Nosaltres, a nivell d'usuaris, també podem navegar per totes les llibreries d'altres usuaris que han fet públics les seves configuracions de Symbaloo. Anem a veure exemples, tot navegant per la llibreria. Aquí apareix un cercador on jo puc buscar per temàtiques, on m'apareixeran configuracions d'aquests escritoris i enllaços amb tot un conjunt d'eines i accessos a recursos que poden resultar interessants. Si cliquem en la categoria d'educació, per exemple, veureu que apareixen moltes, en aquest cas en un idioma que és l'anglès. Canviem la ubicació, posem on vivim i ja tenim tot un conjunt d'eines específiques. Anem a ficar competències digitals docents. A veure si apareix algun resultat. Aquí tenim uns quants que ens expliquen el que tindrem recursos de les competències digitals. Com podeu veure, eines digitals, competències bàsiques, eines docents d'aprenents, recursos digitals, i qualsevol d'aquests panells els podem carregar. Anem a carregar el primer de tots, el que posa docents. El seleccionem. El podem visualitzar, els enllaços que hi ha disponibles, podem veure qui ho ha fet, quants seguidors hi ha, per exemple, i si ens interessa carregar aquest panell per Symbaloo, només hem de fer un follow webmix. Apareix el missatge de que s'ha carregat, tanquem, tornem endarrere a la nostra llibreria, i anem a carregar un altre que sigui, seleccionem una altra vegada on vivim, on residim, i posem, per exemple, matemàtiques de tercer, per exemple. Fixeu-vos, ja tinc uns quants portals que hi ha aquí, recursos de matemàtiques que vaig trobant, per exemple, que diu un altre company. Doncs mira, anem a provar aquest, que és interessant. Mirem a veure què té. I com podreu veure, en sobre tot un conjunt on aquest usuari anònim que té 55 seguidors, que ho va actualitzar la darrera vegada en 2020, doncs va utilitzar per les seves classes de matemàtiques. Llavors, nosaltres el que podem fer és unir-nos una altra vegada també. Una altra vegada surt el missatge de que s'ha carregat i si volem, en aquest cas, veure, tornem a aquestes configuracions d'enllaços de Symbaloo o webmix, com ell ho diu, doncs només hem de venir aquí. Fixeu-vos que ja se'ns carrega aquí.
directament. Aquí tinc el de matemàtiques, que he seleccionat anteriorment. Aquí tinc el de docents, que he seleccionat. I aquí tinc un nou selector de recursos que jo pugui carregar tota la informació que jo vulgui. Com he dit. Si li donem a Edit with Mix, podem canviar el seu títol, el background, informacions que apareix, marcadors, agrupacions, quants quadrats apareixen i fins i tot podem dir que col·laborarem entre nosaltres. El més interessant seria aquesta col·laboració. En principi, això ho tinc en aquest moment de que només està apagat. Ho canviem, i diguem que ho podem publicar. I posteriorment seleccionem col·laboradors. En aquest cas, anem a posar a José García i el seu correu jgarcia@fum.cat. Li enviem una invitació. Un altre, Daniel Guerrero, que és un altre company de guerrero@fum.cat. Send invitation. Llavors, amb aquestes invitacions jo puc canviar-li el rol, és a dir, si tenen permisos de veure o editar, en aquest cas tenen permís d'editar. El José li deixarem i al Dani li deixarem només de veure. Llavors, ja tenim les invitacions i quan ells acceptin, tindran accés a tota la informació que jo vagi posant aquí. I per tant, Symbaloo es converteix en una eina col·laborativa, perquè tot enllaç que jo posi aquí, el José tindrà permís per editar-lo o modificar-lo i el Daniel, en aquest cas, només tindrà accés a la vista, és a dir, a veure-ho i a utilitzar-lo. Com podeu veure, Symbaloo és una eina de marcadors molt interessant, molt versàtil, que permet fer seleccions, configurar tot allò que jo vulgui, carregar altres webmix, que són aquestes finestres d'enllaços d'altra gent que pot resultar molt interessant, d'acord? I sobretot és una eina que permet la col·laboració, és a dir, que entre tots al final es pot tenir un webmix molt potent per treballar i tenir tots els recursos de la web. Una vegada explicat el Symbaloo, no vull acabar sense recordar que tots els navegadors, a sota de la URL, de les direccions que nosaltres posem per navegar, podem afegir els marcadors. Com podeu veure, aquests marcadors que donen accés al campus de la FUM, al curs A2, al curs B1 i altres, que això seria una carpeta, jo puc afegir aquesta pàgina de Symbaloo directament. Aquests marcadors són una de les eines més bàsiques que serveix per tenir seleccionada la informació. I puc afegir tots els que vulgui, fins i tot puc fer directoris, és a dir, jo vinc aquí i en comptes de dir afegir una pàgina, li dic una carpeta, li poso exemple, em genera i jo dintre d'aquesta pàgina li puc afegir també tots els recursos que jo vulgui. Fins i tot puc ficar aquí el Symbaloo, com podreu veure ara tindré dos, i d'aquesta manera tindré endreçada tota la meva zona de marcadors. Symbaloo té l'opció de compartir aquests marcadors i sobretot és molt visual. Això és tot. Fins la propera.